Bona nit, nitròlegs. Vinga, va, anem a començar. Què tal, senyores i senyors? Benvingudes i benvinguts al capítol 50, què? 57 de Cities Skylines 1, construint la ciutat de Flop Tròpica. I és que, com tot comença i tot acaba, no? I és que aquesta setmana acabem la sèrie de Cities Skylines 1. Però no és una mala notícia, perquè la setmana vinent comencem Cities Skylines 2. Començarem amb Nova Flop Tròpica, que tan sols queda una setmana. Així que anem a començar. Ah, però abans d'això us haig de comunicar una cosa important. És una cosa important i de força major. Com bé sabeu, Cities Skylines 2 surt dimarts vinent. El que passa és que l'altre dia a la feina vaig estar parlant amb el meu cap i la setmana vinent, no és broma, això que diré, la setmana vinent, dilluns i dimarts, estaré a Andorra per feina. Què significa això? Que no podré fer el directe el dia 24, així que haurà de ser el dia 25, ¿vale? És a dir, perquè arribaré aquí a casa a la 1 de la nit, és inviable. Aleshores, tant el sorteig com el primer capítol de Cities Skylines 2 serà el dia 25 d'octubre, no el 24, ¿vale? Ja em sap greu, però és motiu de força major, és feina, al cap i a la fi, és la prioritat ara mateix, així que ho aplacem un dia, ¿vale? Però bueno, no passa per res. Vinga, va, anem a començar. Sí, Excel, a mi també em fa una mica de pena despedir-me de Flop Tròpic, si et soc sincer. Perquè li he agafat molt de carinyo a aquesta ciutat. Li he agafat molt de carinyo. A veure, donem un segon que la càmera sempre se'm talla el cap aquí. Ja puja el volum. Posem el volum aquí i connectem amb els compis de TikTok en un segon, vale? I sí, no, Andorra va pel davant. Jo pensava que seria dilluns i dimarts pel matí i dir, bueno, a la tarda podré estar aquí, però no, és que tinc una fira que és de les 4 de la tarda a les 7, per tant, és impossible, sortiré d'Andorra a les 8, arribaré 9, 10, 11, impossible. Vale, a veure un segon, Cities Skylines, emitir, guardar, i em poso el xat aquí davant. I Borja, ho has aconseguit, fantàstic, que bé, me n'alegro. Emitir, vinga, va, emitir. Vale, ja està, vinga, va, anem a començar, ho tenim tot, micro, música, àudio, vale. I és que he estat fent una ullada a Flop Tròpica i m'he trobat amb aquest problema d'aquí. Estem a Aigües Braves, vale? Anem a situar-nos un segon, vale? Posem, com sempre, la visió general del mapa, vale? Aquí tenim la nostra regió de Flop Tròpica amb gairebé... Yes, Guille! Amb gairebé els 600.000 habitants.
I tenim aquí a Aigües Braves l'estació de Rodalies, bé diguem-ne. Doncs una mica saturada, una miqueta. Això sembla un dilluns qualsevol a Rodalies, vale? Perquè l'andana és que no hi cap més gent. I hem de solucionar-ho. Aleshores, anem a veure. La vista de línies, que diria que és la R5, la que va fins a Aigües Braves. Sí, mira, Flop Tròpic a Aigües Braves. Tenim, oh, mare de Déu, 2.200 persones esperant el tren a Aigües Braves. Tenim 5 trens, ara mateix, en tenim 5. I aviam si podem posar un més. Posarem 6. I he pensat de fer una línia d'alta velocitat, vale? Aquesta línia de Rodalies que tenim aquí fa totes les parades fins a l'estació central de Flot Tròpica. Així que he pensat de fer una línia d'alta velocitat que vagi directa des d'Aigües Braves fins a l'estació central de Flot Tròpica. Ara m'he fixat que venia un tren per aquí. Ei, Pauet, merci per les dues roses. Mira-te'l, aquí ve el tren. Però, home, és que això està saturadíssim. Mira, mira, si és que va això. Lac. Bé, tan sols ha pogut entrar 4 persones aquí, perquè el tren ja deu estar ple, no? Quanta gent hi ha aquí? 370. Tot ple. Vale. En fi, doncs vinga, va, anem a començar, vale? M'he avançat una mica, però res, molt poquet. Només he fet una línia recta de via per provar com funcionava. Farem una via paral·lela, vale? Per aquesta via paral·lela circularà l'alta velocitat. Aleshores, per fer-ho, anem a posar la via. Aquí, aquesta via seguirà recta. No. Vale. Quedarà unida aquí. Aviam això, si ho podem posar bé. Més o menys, una mica decent aquí. Ei, Júlia, merci pels 8 cors de foc i la rosa. I aquest canal queda mig omplir. La veritat és que no sé què fem aquest canal, perquè és que és molt estrany. Jo crec que el baixaré o l'escurçaré. L'escurçaré i faré que arribi fins aquí, que és fins on arribi l'aigua. I ja està, saps? I ens deixem de que el canal pugi. Perquè, bueno, un canal, que jo sàpiga, no té elevació, no puja. Ei, Westfe, bones, què tal? Borja, ahora con ganas del 2 y empezar una ciudad guay. Ja ves. Ai, pues sí que ho he avançat, no me'n recordava. Tenim la via paral·lela que va per aquí al costat, va per aquí sota, i ah, ok, ja la tenim feta. Bé, pues fantàstic, no passava res. A veure. Anem a crear la línia d'alta velocitat. Westfe, merci per subscriure't. Acabes d'entrar en el sorteig doble. Ara tens el doble de possibilitats. No, més del doble, què dic? Tens moltes més possibilitats que et toqui ara el Cities Skylines 2. A veure, vull crear aquí... Perquè clar, Westfe, vull dir, tu entres en els dos sortejos, en el de seguidors i en el de subscriptors. Vull dir, és que tens més probabilitats i tot. Espera, anem a posar la línia des d'aquí. Crear una línia nova. Vale. Ei, bona nit, Estudi 85, què tal? No, clar, l'única manera seria que des de dalt baixés l'aigua d'un llac, per exemple, l'aigua no pujarà amunt, jaja. Sí, què passa, Àlex? Ai, Nitra, Àlex, és que ho vam intentar, però és que la vaig liar perdíssima. Vaig inundar mitja ciutat. Crec que va ser l'últim capítol, vaig inundar mitja Aigües Braves, va ser lamentable. Va ser lamentable, però bueno. Vale, ok, ara hem de tornar a l'estació, acabem la línia. Repetiré diverses vegades lo del dia 25, vale? Per la gent que entra, més que res. Que els que us quedeu per aquí, que no us estranyi, que ho aniré repetint diverses vegades. Vale, posarem un AVE. L'AVE, la línia de l'AVE la posarem blanca. I de moment 3 no, posarem... Començarem amb dos. Dos trens. A veure què tal. Vale. Ho has fet, bon profit. Ei, Lagart, què tal, com estem? Vinga, va, aviam si apareix el primer AVE aquí. Uepa. Ei, Borja! Merci per subscriure't de nou. Mira, tercer mes ja, eh? Ojo! Tercer mes ja.
Ah, no, tercer mes, no. Què posa aquí? Durant 3 mesos por adelantado. Què significa això? Que jo aquí em perdo, jo aquí em perdo. En tot cas, moltes gràcies, Borja. Vale, veig que ara són bastants. Ho torno a comentar, ok? Per motius laborals i de feina, el dilluns i el dimarts estic a Andorra. Per tant, no podré fer directe ni dilluns ni dimarts. Dimarts era el dia del sorteig i és l'estrena del Cities Skylines 2, vale? Aleshores, tant el sorteig com l'estrena del Cities Skylines 2 passa el dia 25, passa el dimecres, ok? Ja ho aniré repetint i posaré a xarxes. Oh, Borja, merci. Vale, sembla que això ja comença a rolar o què? La gent... Agafa l'AVE? O no agafa l'AVE, a veure... Vale, de moment la gent no agafa l'AVE, bueno, no passa res, l'acabem de crear ara. Tinguem paciència. Ok, deixem això, deixem això. I no sé si us en recordareu, però a l'últim capítol vam seguir construint Aigües Braves i el meu objectiu del capítol d'avui és intentar fer arribar la ciutat al riu, vale? És a dir, bàsicament, doncs, que enllaci gairebé aquí amb el parc olímpic que tenim aquí, vale? Aleshores, tenim 596.000 habitants. Avui hem d'arribar als 600.000. Avui hem d'arribar als 600.000, eh? Vull dir, no pot ser això. Portem aquí 10 capítols als 580.000 i jo no sé què passa aquí, la gent. Que se'n va o què? Potser hem arribat al límit del joc o què? Ei, mira! En Borja acaba de regalar una subscripció a la comunitat. Oh, Borja, la bo, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Epa, vale, anem a allargar això. No és el mateix, no és el mateix. No és el mateix. És aquest, potser? Vale, sí. La qüestió és que hem de crear aquesta avinguda que arribi fins aquí baix i hem de fer com una mena de passeig marítim. Bé, marítim no, perquè és un riu. Però no sé ben bé com fer-ho. Perquè, clar... Ui, no, espera't, no volia fer això. Aquí haurem de fer una carretera també que passi per aquí sota el pont i vagi a enllaçar aquí a l'autopista perquè no hagin de donar tanta volta, vale? Aleshores, jo crec que aquí el que hem de fer és una rotonda. Lagart, si em toca el Cities 2 em posaré a donar volteretes, la veritat. Que guai, em fa il·lusió, eh? Vull que arribi el dia ja. Oh, és que són dos còpies, que xulo. Aviam. És el Cities Skylines 2? No, aquest no, aquest no. El Cities Skylines 2 la setmana vinent. La setmana vinent. A veure, posarem això aquí. Ah, que per cert, m'han passat un article. Ui, mare Déu, però què és això? Com faràs això? Però com faràs perquè la línia passi per l'altre rail? Doncs mira, Guille, hem creat una línia paral·lela. A veure on està. Aquí. Hem creat, fixa't, una via de tren paral·lela. Espera, que traiem aquest arbre d'aquí al mig. Espera't, això està una mica... Això està una mica xungo. Això... ho hem d'arreglar. Espera. En fi, bàsicament, hem creat una línia paral·lela, una via de tren paral·lela, i com que no fa parades, ja el joc mateix... com es diu? Fa que el tren passi per l'altra via. A veure, això per què està passant això? Per què està passant? Aviam, espera't. Crec que és perquè m'he equivocat en el tipus de... Què estic fent? Auxili, què estic fent? Un moment. Aviam. Un poquito de por favor. Anem a fer-ho bé. Vale, això fins aquí, ok. I aquesta fins aquí. Vale, ara sí, no? O espera, ara ho arreglem una mica. Ai, ai, mare de Déu. Però, per què fa això? Ara,
Ara sí. Ara sí. Vale, fantàstic, fantàstic. Ens queden 4.000 habitants pels 600.000, eh? 4.000 pels 600.000. Demà sona l'alarma de protecció civil a algunes comarques. Ostres, és veritat. Diria que per aquí a prop, bueno, per aquí a prop, jo estic a Girona. Per aquí a prop, a la Selva, diria que en algun municipi sona, si no m'equivoco. Tu, però, per què ens queda així? Jo no ho entenc. Altura de terreno, objeto, pendiente... No, anem a fer-ho bé, això. A veure, espera't. Hem de crear. Hem de modificar aquest terreny. Vull que sigui una línia recta fins aquí. Vale, ara. Molt millor, tot i que déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Ara, aquest terreny d'aquí al costat l'aplanarem. Puc veure la ruta de l'AVE? Ui, tant. Mira, aplanem això i t'ensenyo la ruta de l'AVE. Vale. Dejaste un escalón en la vía. David, què vols dir? Un escalón en la vía. Ara ho revisem. Un escalón en la vía? A veure, on està la vía? Ah, està aquí la vía. Mira, mira, mira. Veus? L'AVE acaba per aquí, tot i que, bueno, velocitat d'AVE no és velocitat d'AVE. Però què és això? Ai, espera, jo crec que aquí m'he passat, potser, amb aquest gir, eh? Aviam. Ah, mira l'escalón, ja el veig, ja el veig. Hòstia, i tant escalón, bona meva. Vale. Gràcies, gràcies, David. Moltes gràcies. Has salvat la vida a molta gent ara mateix. Doncs mira, el que et deia, vale? Repassem la via. Aquesta estació segueix col·lapsada. La gent espera l'AVE o no espera l'AVE? Perquè és que si ningú utilitza l'AVE, el trauré, saps què vull dir? Ningú està esperant l'AVE. Bueno, no passa res. Aviam, la via de l'AVE surt d'aquí, vale? Surt d'Aigües Braves i segueix per aquí. Per la mateixa via, aquí es bifurca. Fa la via doble. Ai, Martí, hola, què tal? No t'he vist. Aquí el pont aquest l'hem duplicat. Vale, segueix per aquí. Tot per aquí, per aquí, per aquí. I la via de la dreta és la de Rodalies i la via de l'esquerra és la de l'AVE. Per tant, la via de la dreta, com podeu veure, segueix per aquí dalt i hi ha una estació, vale? I la via de l'AVE entra en un túnel. I ara posarem la vista de túnel, a veure, vista de túnel, aquí. I segueix per aquí sota, per aquí sota. Com que és una via d'AVE, ha d'anar... No puc fer un gir molt tancat, vale? Segueix recte per aquí sota, aquí les línies de metro, segueix per aquí sota... Mare meva, sí que és gran, això. Vale, i aquí, aviam... Aquí la via del tren surt, aquí descarrila, i aleshores segueix per aquí recte i arriba a l'estació central. Però, anem a fer una cosa. Primer de tot, veig que aquí hi ha com un bony. Veus? Puja i torna a baixar. Això ho hem d'arreglar. Després, aquest creuament d'aquí, què vol dir això? Què vol dir això? Aleshores, vale, seleccionem els tres trams de via i seguir la pendiente. Vale, ara. Ara això està recte. Això sembla l'R3, ja, eh? I aquí també seleccionem el tram de via i patapam, seguir la pendiente. Molt bé. Podries ficar-hi com un intercanviador per dissimular on es troben les vies? A què et refereixes amb un intercanviador?
Aviam, anem a arreglar això també. Vale, no m'ha fet cas. Vale, tampoc. Era l'altre tipus de via. Sos... Ah, espera, espera, espera. No, pitjor encara. Com ho fem, això? Aviam, espera-te. Que fa una cosa rara aquí. Espera. Ho arreglarem, eh? Tu, a veure... Un moment. Anem a tornar-ho a fer. No passa res. Vale. I aquest va fins aquí. Sí o no? Bueno, d'aquella manera. D'aquella manera. Ja, espera. Però per què? Per què fa aquest bony aquí? Per què el fa? No ho entenc. Qui ha tocat el timbre? Wespe, què tal? Vaig a provar una altra cosa? Vaig a provar una altra cosa. Ai, David, què tal? Que no t'he saludat avui. Ai, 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 que ens ha posat bosa, que si no, la lio. Aviam, espera. Hem fet la via per aquí al costat. I si la unim aquí. Sí, ara sí, no? Aviam. Bueno, és un gir una miqueta... estrany. Però... oh, m'ha estat posant molt nerviós, això. Tornem-hi. Últim intent, perquè total, vull dir, queden 4 episodis de Flow Tròpica, no em quedaré aquí arreglant aquest tros de via, que és el primer cop que m'hi fixo, eh? Vull dir, tampoc... Ara, patapam, listos, ara ho tenim, ara ho tenim, ara ho tenim. Ara sí. A Roger li encanta quan fas les vies. És que fer vies és xulo. A mi m'agradava moltíssim. Bueno, m'agradava, perquè ho dic, en passat, m'agrada molt fer... vies de tren, Va, ja està, no ho toquem més, no ho toquem més. Doncs, és la maledicció de Rodalies, totalment, David. El Cities Skylines 2 ha millorat moltíssim la gestió de les vies del tren i del transport públic. Vull dir, realment tinc moltes ganes de provar com funcionen els trens al Cities Skylines 2. I no, Guille, no toco res més. No toco res més. Si no recordo malament, pots canviar el límit de velocitat de les vies, no? Sí, és amb el mateix, amb el mateix mod del trànsit. El Traffic Manager President Edition pot seleccionar el límit de velocitat, eh? Mira, per exemple, anem aquí a la via del tren i podem limitar la via de l'AVE, no, la via de Rodalies a 140 i la via de l'AVE sense límit, veu? Tot i que, bueno, això ja que vagi a més de 140 ja, ni idea. En fi, vinga, va, anem a continuar amb això de mentre els trens van funcionant. I podries fer un 24 hores el miércoles. Però jo el dimecres haig de treballar, també, eh? Jo, mira, faig vacances la següent setmana. M'he agafat vacances la setmana posterior. Així que la setmana posterior podrem fer doble sessió de Cities Skylines, si cal. Anem a crear aquí intersecció per aquí, intersecció per aquí... I vinga. Línia recta... Fins aquí. Vale. Una mica més. Aquí farem un gir. Aquí una altra línia recta. Vale. I aquí, ojo, perquè haurem d'ajuntar les dues avingudes. Saps què tindrà de diferent el Cities Skylines 2? Doncs, Jere, tot, absolutament tot. Tot ho canvia.
I el que us volia dir abans, ha sortit un article del Cities Skylines 2 que es veu que durant les primeres setmanes el joc tindrà, entre cometes, problemes de rendiment, vale? És a dir, el joc anirà bé, el que passa és que encara no estarà optimitzat del tot i necessitaràs realment un ordinador potent per fer-lo funcionar. Diuen que a mesura que vagin avançant les actualitzacions el joc anirà millor, vale? Així que si proveu el Cities Skylines 2 i no us acaba d'anar bé, no us espanteu perquè ho aniran millorant, vale? Queden 6 dies, 20 hores, 36 minuts i 40 segons. Ja només queden 6. 6? És que 6 dies. És que no m'ho crec. Si recordo, no sé qui m'ho deia per aquí, l'altre dia, l'Izan, que diu, me'n recordo quan faltaven més de 40 dies, i jo us vaig dir, això, res, en un 3 i no res estarem aquí. Doncs mira, una setmaneta, una setmaneta. Vinga, va, tornem cap a Aigües Braves. Recordeu que l'últim capítol de Floptròpica és l'apocalipsis de Floptròpica, eh? Vull dir, tindrem aquí un apocalipsis complet. Però la ciutat la guardaré, eh? La ciutat la guardaré. Anem a continuar aquí, aviam. El monorail aquest. No me recordo de qui va ser la idea del monorail, però li estic molt agraït perquè m'agrada molt. Posarem que acabi aquí. Aquí farà una corba. I arribarà fins... Aviam si ho podem posar recte. He dit recte i això fa una corba estranya. Vale. Ara seleccionem tot aquest segment. Una mica més. I arreglarem la pendent. Vale. Aquesta també l'hem de baixar una mica. A mi també em farà pena deixar enrere Floptròpica. A veure, que també et dic, de tant en tant podem fer un Remember de Cities Skylines 1 i tornar a Floptròpica, eh? Així també ho comparem amb el Cities Skylines 2. Però... bueno... Queda poc. Per aquí posarem una rotonda, també. Posarem una rotonda. La posarem... aquest d'aquí. Sí, perquè aquí vull canviar el tipus de carretera. A veure, des d'aquí... massa gran. Vale, aquí acabarà el monorail. Bueno, les rotondes que quedin així... abunyegades. Pugem aquí. Vale, això ho baixem. Cap a baix. Vale. Aquí ho tenim. Saps què precio tindrà el Cities 2? Sí. De fet, tens dues versions. Aviam si t'ho dic bé, eh? Si no m'equivoco, la versió bàsica, que és el joc normal, són 40 o 50 euros. I la versió premium són 90 euros. Això és el preu normal, però després si entres a Instant Gaming el trobaràs més econòmic. Que en tot cas, si t'interessa, ja et passaré el link. Jejeje. Però sí. La idea va ser del ministre d'Obres Públiques, és veritat. És veritat, com es nota, tenim un bon ministre d'Obres Públiques. Vale, ja tenim aquest cercle tancat, ok? Ara hauríem de fer aquí una sortida de l'autopista amb una carretera que passi per aquí sota i acabi aquella rotonda. I en Pauet ens diu a TikTok que la gent es queixa de la brossa al costat de l'estació. Què em dius ara? No, Excel, no te tendrás que esperar porque te va a tocar en el sorteo. Ja ho veuràs. Ara és quan realment et toca i sembla que ho hagi amanyat. T'imagines? No, eh? No, perquè el sorteig el farem en directe. A veure, l'estació on està? On està l'estació? Aquí està l'estació. Vale, segueix rebentada de gent. Ok, doncs mira, aprofito i... ah, l'altra estació, vale, l'estació central, ok. Anem a posar més trens aquí. Sí, perquè mira, encara tenim 1.800 persones esperant el tren. Posarem 3 trens més. Ja no en poso més, eh? 9 trens aquí. I l'AVE, doncs, fracàs absolut de l'AVE. Anem aquí un segon a Floptròpica. Sí, MSR Sports 15, ho hem fet tot.
tot aquí en directe. Aquesta gent es queixa de la brossa, eh? A veure si podem posar per algun lloc... Bé, és que no podem. Posar més camions de brossa. No, per dos cases no, no posarem més. No. Vale, anem a continuar, va. Va, deixem de marejar això. A veure... Hem de trobar aquí una avinguda... Des d'aquí? Que hagi així... Buah, és que és lletjíssim això! Això és molt lleig, no m'agrada. Tenim alguna altra? A veure aquesta... Com és aquesta? Vale, posarem aquí. Ui, connexió inestable? No, no. Nada de connexió inestable. Posarem això en corba fins aquí. I aquí acabarà. Vale. Anem a fer una mica de detailing, va. Una mica de detailing per aquí. Així, que faci, veus, amb corba. Vale. Fantàstic. Span. Ui, ui, ui. Si compreu el joc en Instant Gaming, poseu la ubicació en les Illes Canàries que no us cobra l'IVA. Què dius ara, sí o no? Això ho ha dit el David, eh? Hacienda, no vingués a per mi. Sí o no? M'estàs dient que he llançat els diners tot aquest temps? Bueno, no, llançat no. Llançat no, que els hospitals es construeixen amb els nostres impostos. Ja m'enteneu. Vale, aquí, 3. Però molt bé, això, David no ho sabia aquesta informació, eternament agraït. Vale, aquí posem un... Uep, uep. 11. Vale, fantàstic. Aquí al mig, a veure, a veure, a veure. Em farà molta pena deixar Floptròpica, sí, pauet, a mi també. Però començarà nova Floptròpica, que serà molt millor. O això espero. Ok. Això ho tenim aquí. Ara anem a retocar això. A veure... Molt rebé. Ep, ep. Posem així ràpid, eh? Ara tampoc m'hi mataré pas a dibuixar això. Continua, eh? Després ja ho detallarem, això. Vale, això continuarà per aquí, ok. I aquesta carretera segueix per aquí. Serà com una carretera de la costa? Va, sí, farem aquí una carretera de la costa. Seguirà per aquí. Ja farem un enllaç també amb l'autopista. Uep, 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 els arbres aquí. Què els hi passa? Ara. Aquí, què hem de fer aquí? Vale. Donarà la volta per aquí. Girarà per aquí. Aquí, donarà la volta per sota. A veure si podem passar-la per sota. Sí, sí, sí. Iiii, quasi. Tens clar per on començaràs a construir la nova Floptròpica? Doncs la veritat és que no, Jere, perquè com que encara tampoc sé quins mapes tindrem... Clar, és que penseu una cosa, al Cities Skylines 2 és que no hi haurà mods, no hi haurà assets, no hi haurà res, serà el joc base. Vull dir, haurem de tornar a començar, seré un noob. Però bueno, jo crec que moltes coses del Cities Skylines 1 ens serviran. Està divertit. Mira, fantàstic, podem enllaçar-ho aquí.
Com es dirà la nova ciutat? Nova Floptrópica? Yes, es dirà Nova Floptrópica. Nova Floptrópica. Toma, Griber. Vale, ja tenim la carretera aquesta. Ara hauríem de fer alguna mena d'enllaç amb l'autopista. El que passa és que no... Clíquen. Bonk. Canviaré els sons també, n'afegiré de més. Això ho hem desconnectat. Tornem a connectar-ho, sisplau. Vale. A veure, on fem l'enllaç de l'autopista? M'encanta que vagin sonant els Eagles mentre creem carreteres, en plan, viva l'asfalto. On fem l'enllaç? Mira, aquí. Aquí en farem un. Aquí en farem un, perquè aquesta zona d'aquí és molt plana. I aquí... El soroll del Creeper, si fessis directes del Minecraft, seria molt útil per fer-te sustos a coves. Ollo, ja veus. No he pensat això, eh? Ja farem un directe de Minecraft. L'únic que hauré de desactivar aquest... aquest... so, eh? Perquè si no, ja us conec. Vale, a veure. Com ho fem, això? Vale. Primer de tot, farem un carril de sortida que començarà aquí. Vale. Carril de sortida... Ei, què tal? Just Victor. O Victorx. Home, no, la gràcies amb el so. Sí. Tens raó, tens raó. Deixarem el so. L'altre dia, no sé qui em deia, podríem fer un server de Minecraft en rotllo tots nosaltres. Però no sé si a vosaltres us agrada el Minecraft. Així que mira, aprofito ja i... Ho deixo caure. Si us plau, amb majúscules. Vale, interpreto que t'agrada. Por fi, sí o no? Oh, doncs, va bé saber-ho això, Va molt bé saber-ho. Seria molt guai. Jo sí jugo. Sí. Vale, doncs ja està, no? Jo crec que no ho hem de parlar més, això. Haurem de muntar un server de Minecraft. Ei, i hem de donar la benvinguda. Tenim aquí una raid de Mirulino 3, amb 23 persones. Benvinguts, benvingudes al canal. Estem construint... Mira, fantàstic. Amb aquesta benvinguda de l'avui. Ale, alegria, alegria. En fi. Hauré de pujar els punts, Hauré de pujar molt els punts, perquè... aquest bonk ha quedat fantàstic aquí al final. Ha quedat fantàstic. En fi, senyores, senyors, deixeu-me donar la benvinguda a la gent que acaba d'aparèixer aquí. Ja us val, Sí, Excel, s'estan quedant sense punts. Espera un moment. Aviam, senyors. Anem a baixar una mica. Aneu fent. Vale, fantàstic. Com dèiem, benvinguts, benvingudes. Estem construint la ciutat de Floptrópica, vale? Aquesta és la nostra ciutat. Estem al capítol 57. I hem arribat ja als 600.000 habitants o no? Encara no, Encara no, ens queden 1.500. Veus, Excel, tu fas bé. Estàs estalviant punts. És la millor decisió que has pres. Jo tinc com 10.000 punts. Sóc un burgès de Floptrópica. 10.000 punts. Mare de Déu. Vale, aviam. Concentració màxima per fer aquest enllaç, perquè és un enllaç en pendent. Ojo, cuidao amb això. Aleshores, a veure, posarem l'altre cap acaba aquí, aquest que surt cap aquí i aquest altre que surt cap aquí. Demà sí que tindrem l'alerta de protecció civil, però la tindrem la de debò, Demà tindrem la de debò. Aviam.
No sé si fer-ho un pont o passar-ho per sota. Crec que aprofitaré i ho passarem per sota. Serà la millor opció. Espera, estic pensant com fer-ho, això. Vale, ja ho tinc. Girarem aquí. Així. Fins aquí. I unirem aquí. I aquesta d'aquí... farem la sortida aquí. Ara ho estem fent així en plan ràpid, vale? I ara arreglarem tot el terreny, tot plegat. Girem aquí. Ep, ep. Aquí. Vale. Ho podràs penjar el live automàticament al YouTube, please? Sí, Pauet, que mai me'n recordo, tens tota la raó. Quan acabi directe el penjo a YouTube, però si no, el trobes directament a Twitch, eh? La repetició un cop acaba. A quina hora sonarà l'alarma? Mira, aquí en David ens ho diu. Però el barcelonès no, diria que... Ostres, no me'n recordo. A la Selva, alguns municipis. Alguns municipis de la Selva. I... Tarragona, pot ser? No, Tarragona no. Al Vallès, diria. On hi ha químiques? Si teniu químiques a prop, allà us sonarà. Allà us sonarà segur. Ups. Anem a baixar això. Espera, ho haurem de fer... Espera, anem a fer-ho bé, anem a fer-ho bé. Anem a fer-ho bé. Anem a fer-ho un per un, perquè si no... serà una bogeria, això. Aviam. Aquest el baixem aquí. No tant. Aquest aquí baix, també. Aquest aquí, aquest aquí... per cert, no és per res, però estem a un subscriptor d'arribar a la meta, eh? L'altre dia vam arribar a la meta de 1.000 seguidors i ara tan sols estem a un subscriptor d'arribar a la meta. Vale, a veure... Ara aquí ja podem seleccionar aquest node, aquest l'altre... Llavors el tarragonès sona, no? Ostres, és que diria que el tarragonès se'n va fer una fa poc. No sé si la repetiran, eh? De totes maneres... I toma ja. Mira, en Jazz Víctor s'acaba de subscriure i és el subscriptor número 40. Moltíssimes gràcies! Ara veus, si és que no falleu amb la música. Si és que no falleu amb la música. Si és que balla cracs, tot plegat, tots plegats. Vinga, gasta punts. Vale, ja tenim aquesta d'aquí. Arreglem l'altra. A veure si ho podem arreglar això ràpid, perquè no sabeu el toc que m'està donant. Vale. Pendiente. Aviam. Ep, que em falta algun. Ai, que els he tret sense voler. Vale, espera, tornem-hi. No passa res. Ara aquí, seguir la pendiente. Vale. Ara, el que farem és... això. Túnel. Ah, vale, que això no té túnel. Cap problema. Posarem on estava la que m'agradava a mi. D'un sol sentit. Per què mai la trobo? Aquí. Vale, túnel aquí. Crec que, a veure, fins aquí crec que serà suficient. Un més, potser. Vale. Ding dong, qui ha tocat el timbre? B-Fighter ha tocat el timbre. Un cas subscriptores? No, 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 ja m'agradaria. O sigui, seria una passada. No, no, 40, 40 subscriptors i 1.000 seguidors. Déu-n'hi-do, eh? Oh, vull arreglar això, ja. Espera't. Com es nota que s'acosta el Cities Skylines 2, eh? Vale, aquest està bé aquí. Llavors ens quedarà aquí un enllaç ben, ben guapo, ben maco ens quedarà aquí. Carla, merci pel follow, l'he vist ara. Això, pendiente, ok. Vale. Ara ja podem posar el túnel. Ok. Vale,
i el túnel anirà fins aquí. Ah, una mica més avançat, eh? Això ha d'anar una miqueta més aquí. Endavant. Aquí. Fantàstic. A veure... Hem de posar això en pendent. Ah, no em deixes? No em deixes seleccionar-ho? No? Bueno, no passa res. Vale. I... Pugem cap amunt. Traurem això d'aquí. No sé si posar una rotonda aquí o fer un enllaç normal i corrent. Se ve el túnel en la carretera. Cert? Bueno, com que hem de canviar el tipus de carretera, ara ho canviarem també, ara ho arreglarem. A veure. Pendiente, ok. Què tal posarem? Uep, uep, uep. Treu això, sisplau. Aquí. Ara. Vale. I ara que som uns quants, ja ha passat una estona, ho torno a recordar, vale? Dimarts vinent, dia 24, surt el Cities Skylines 2 i com sabeu farem un sorteig de dues còpies del Cities Skylines, una a sortejar entre els seguidors i una altra a sortejar entre els subscriptors, vale? Però per motius laborals i que no puc canviar, el dilluns i el dimarts, és a dir el 23 i el 24, estaré a Andorra i no podré fer el directe, vale? Aleshores ho passem el dia 25, ok? El dia 25 farem el sorteig i farem el llançament del Cities Skylines 2 amb la construcció de nova flop tròpica. Com al començament, vaja. A veure... Això... Pendiente... Aquí pendiente també... Per què queda així estrany? A veure si ho podem posar així manualment... Vale. Una mica cap amunt... Vale, molt millor. Molt millor... Vale, febreado, 1, 2 i mig, i ho girem, ok. Aquí el túnel l'hem de baixar una mica. Només cal baixar aquest, oi? Sí, vale. Rotonda més fàcil, sí, oi, Luis? Fem una rotonda, serà més fàcil. Ensenya la ciutat, aquí la tens. Tarà! Després ja farem un tour més detallat, ok? Potser no cal fer una rotonda, eh? No, sí, sí que cal. Aleshores, això ho canviarem una mica. Posarem aquí una miqueta més a prop. Aquí, vale. I a veure si podem copiar la... Adéu, Nitralix! Bon profit. Copiem aquesta. Mira, aquesta ens va de perles. Aquí. Aleshores... Posarem aquí una miqueta. Molta pendent ja aquí, eh? Això anem a pujar-ho tot. Anem a pujar-ho tot.
De moment hi posem aquí, a veure, un node aquí i... Oh, no em deixes aquest modificar-lo, no passa res. Vale. Per què està passant això? Ara sí. Ara sí. Ampliem una mica. Vale. Aquest el fem una mica més gran. Ok. I ens faltarà aquesta carretera d'aquí. Aquest joc. Si és una passada, eh? Vale, no se'ns ha modificat gaire la rotonda, no és gaire patata, per tant, és bien. I com sabeu, les rotondes, moltes en surten patata. A quina hora acabes live? Doncs a 10:15. Sempre fem de dimarts a divendres, de 9 a 10:15. No deien que arribava ja el fred, perquè... Té una calor? Aquest... Vale, aquí. Aleshores, aquest... Tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu... On està? Aquest, posem aquí... Quin és el mod de les carreteres? Doncs... quin? És a dir, per fer el què? Perquè de mods de carreteres, ara que ho penso, en tenim molts. De mods de carreteres. Pendiente. Puc fer això? No, millor que no. Deixarem aquí. Estan pendiente, no, això, també? Vale. Aquí hem de copiar. Tornem un segon enrere. Aquest per ajustar-les. És el... Mira. Node Controller Renewal. No sé si es veu aquí baix. A baix de tot. En petit. Node Controller Renewal. I el Movit. El Movit. A veure, estava buscant un cartellet que tenim per aquí, si no m'equivoco. Aquest d'aquí. A veure si el podem copiar, a veure. Copiar. I ara, en principi, aquí el podríem enganxar. Vale. Pegar... Aquesta quina autopista és? No me'n recordo. Aquesta és la AP4. Ok. AP4. Com va el sistema de transport públic a la ciutat? Doncs és un caos. Està saturadíssim. Però saturadíssim, saturadíssim, eh? Espera't, aquesta autopista cap on va? Vale, va cap a Aigües Braves també. Ok. Doncs aquí personalitzem això. I on posa cargo... Posarem Aigües Braves. Ui, ui, ui. Canviarem el tipus de lletra. Posarem Spanish font white. Més petit. Ui, hem duplicat aquesta U. Aigües Braves. Vale. I aquest el copiarem i el substituirem. Replace. I aquí ens n'anem a, bueno, de tot, Flop Tròpica... Què més teníem? Flop Tròpica... Com es diu? Sant Joan de la Vereda? Sant Joan de la... Posarem Sant Joan B. Què més? Santa Irene d'Orlà.
Irene o... i ho deixarem així. Rollo totes direccions. Santa Irene d'Orla. Segona ciutat del mapa, eh? Ojo, cuidao. Vale, de moment això deixarem aquí que comenci a funcionar. Això ho hem d'unir. I anirem a fer una altra cosa. Això ja ho acabarem de detallar. Vale, posem aquí. Ah, aquesta tanca la vull treure. Vale. Això ho retocarem. Ja està. Aquí. Ep, ep. Això, de moment, ho deixem així, vale? 8, 10. Anem a veure el transport públic, que també ens interessa molt, que l'hem d'arreglar. Cebreado, 1 metre, 2,5, girem, i 4. Ajustem els carrils, pim-pam, eh? Vale. I la resta de repetir-ho. A veure, sí, en totes direccions, Luis, hagués estat bé, la veritat. La veritat, és que sí. Transport públic, a veure. On està? Que no ho veig. Anem a veure, transport públic. Comencem pel tren. El problema que teníem és aquí a Aigües Braves, que l'estació de tren estava col·lapsada i segueix col·lapsada. Però jo no ho entenc. Però quants trens... Però quanta gent vol anar aquí? A veure, R5, Flot Tròpic Aigües Braves... Ui, estan atascats. Estan tots aquí. Què ha passat? Vale, ja s'han atascat aquí una altra vegada tots els trens. Per què? Ah, vale. Oh, problema. He permès els trens interurbans. Els trens interurbans són un desastre. Col·lapsen el mapa. Col·lapsen el mapa. Vale, o sigui, tenim 2.000 persones esperant el tren i tenim 2.000 persones més aquí. Atrapades per què aneu per la mateixa via? Ui, aquest tren està... no ho entenc. Ah, clar, perquè és via única. Envieu un bonk, perquè ara sí que és moment de bonk. És via única, clar, si poso via única, doncs evidentment que si es troben dos trens de cara, doncs gràcies pel bonk. Evidentment que si ens trobem dos trens de cara amb una via única, doncs es quedaran atascats. En quin moment se'm va ocórrer posar aquí una via única? Anem a posar una via doble. Gràcies. Amb un bonk era suficient, tampoc en calien 20. M'ha quedat clar. A veure, va, doble via. Ok, ja està. Solucionat el drama, no? Oh, ja comencen a aparèixer coses rares aquí. Aviam. No digueu res. Tinc el volum molt alt. Espera-te, ara. Ho farem bé. Transporte. Aquí. Via cap aquí. I... no, aquí no la vull. Fins aquí. Vale. Però... ara tenim el pont de l'AVE aquest. Que hem de baixar. A veure... això, el Cities Skylines 2, no passa. Aquesta via que està aquí també flotant... vale. Aquí també fa com una pujada. Per què ho fa, això? A veure... fins aquí... seguir la pendiente... vale, ok, ara bé. I aquesta gent que s'han ratllat i han sortit del tren, no? Han dit ja, total... això és com...
És literalment la R3. El tren falla i la gent ha de baixar. Vale, ho tenim o no? Fora. Ah, no, no volia fer jo. Espera, però senyors, però on esteu anant? Vale, excursió. Ara què els hi passa aquí? No he connectat la via. Sí, mira, està connectadíssima aquesta via, eh? Està fantàstica. Vinga, va. Vinga, va. Ep, hola, Carlos, hola, Carles. Carles, no, home, no. Vale, això ho censurem, ho tapem pels arbres, eh? No cal això. Vale, ja ha passat el tren. Ok. Vale, la qüestió és que ara funciona, no, això, o què? A veure, posem així en línia recta. No, és que no és el mateix. No és el mateix tipus de via. Per què? Vale, ara. Mira, la gent s'està ratllant. I se... Mira com baixen tots del tren. Hola. La mejor censura que RTV. Trist, però cert. Bueno, a veure. Si us plau. Eh? Aquí. Vinga. I ara a vostè, eh? Què li passa? Podeu no passejar per les vies? Seria tot un detall. Ara, més recte, així. Vale, va, que ja ho tenim això, que ja ho tenim. Pendiente, no. Plano, sí. Pendiente. Vale. Sí. Ara està bé, no, això? O no està bé encara? No. Pendiente. Ara! Vale. Ara sí. Ara els trens haurien de circular. Mira, ja està. Ja està. Vinga, alegria. A caminar que és més saludable, totalment. Però, ostres, sí, aquí no és que hagin de caminar, és que han de nedar, han de travessar el riu i tot. Vale, ja està solucionada la crisi de la R5. Està solucionada, la crisi. Els trens ja circulen entre Flot Tròpica i Aigües Braves, crec. A veure, anem a seguir fent el repàs. Les línies de metro, vale, estan totes operatives, excepte la línia 1, que també segurament algun tren s'haurà quedat atascat en algun lloc. Les línies de bus estan totes funcionant. La de monorail, què? La de monorail? La de monorail, ojo, eh? Ojo, mira, en aquesta estació... En aquesta estació tenim 220 persones, eh? Ei, Roger, merci! Vale, en aquesta estació també està patada. Però bueno, la bona notícia és que la gent de les nostres ciutats és sostenible. I utilitzen el transport públic. Les autopistes estan buides. Chapó. Vale. Els trens s'han tornat a generar aquí a la R5 o què? Vale, sí, ja estan en moviment, tenim 1.800 persones esperant el tren, ok. Després, he vist una altra línia de tren, aviam. Un segon, eh? No, això és metro. Aquí. La R4? Què li passa a la R4? Que no l'està utilitzant ningú? Ah, vale, és que no té demanda. I la R4? On anava la R4? A veure... Espera, anem a fer un zoom així. Ara estem aquí, vale. Parc del Ferrocarril, ok. Ah, és la que va a Sant Joan de la Vareda. I la gent que va a Sant Joan de la Vareda no utilitza el tren? Ah, són els que utilitzaven l'helicòpter. És veritat, que anaven tots amb helicòpter. Però un moment, perquè van tots de negre. Que hem tingut alguna crisi a Flop Tròpica. Que estem de dol. A Flop Tròpica, que tothom va de negre. Però tothom, eh?
O és un bug, això? Arroba Paradox Interactive, què està passant? Bueno, ok. Però el trànsit com està? Perquè la gent de Sant Joan de la Vereda dic jo que s'haurà de desplaçar d'alguna manera. No, si està tot bé. No hi ha trànsit. Mira, no hi ha trànsit inclús aquí. Això està en verd. Què està passant? Que no hi ha trànsit ni aquí. Molt bé. Bueno, doncs, seguim. Si està tot bé, seguim. L'aeroport l'utilitzen o què, també? Sí, l'aeroport l'utilitzen. Vale, doncs anem a seguir. Va, que amb la broma, mira, amb la broma tenim això, ho tenim igual, això. Ah, però la carretera la utilitzen, eh? Molt bé, molt bé. Així m'agrada. Vale, va, a veure, anem a crear la xarxa bàsica. Farem quadrats, aquí. Quadrats. 600.000. Oh, ens queden 400 només. Això posem 4 edificis i ho tenim. Vale, això que és un carril d'un sentit... Carrer d'un sentit de 4 carrils. Déu-n'hi-do. Molt sostenible no és això. Bueno, ja posarem un carril bus o un carril bici o alguna coseta. Recte cap aquí. I d'aquí ens sortirà un en diagonal. A veure, haurà d'anar fins aquí, no? Fins a... No, aquí no arribarà. Va, en tot cas, el farem fins aquí. Vale. Wow, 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 wow. El terreny. Espero que això els Cities Skylines 2 també ho arreglin, que no pot ser que els mapes tinguin tant de desnivell. Intentem arreglar-ho, això. Que alguna cosa està passant a la ciutat perquè s'està lagejant la partida d'una forma espectacular, eh? Vale, aquí ho tenim. Més o menys... Vale. Ni que sigui pels voltants, saps què vull dir-te? Aleshores, aquesta carretera d'aquí... Mira, ens resistim a arribar als 600.000, eh? Ens resistim a arribar als 600.000. Bé, recordo, als que acabeu d'entrar ara, tenim un sorteig en marxa. El dimecres 25 sortegem una còpia del Cities Skylines 2. És a dir, una còpia del Cities Skylines 2 entre els seguidors i una còpia del Cities Skylines entre els subscriptors de Twitch, vale? L'únic requisit és ser subscriptor o i o seguidor de Twitch, i a l'Instagram de Senyor Font trobareu un post que és el del sorteig, que és simplement posar-li like, no cal ni que seguiu ni res, vale? Simplement doncs per verificar que heu estat atent als directes i que sabeu de què va el sorteig, vale? Així doncs que ho sapigueu. Si sou subscriptors, entreu en els dos sortejos, vale? Tant el dels seguidors com el de subscriptor, perquè una cosa, doncs, si sou subscriptors, també sou seguidors, vale? Que ho sapigueu. El dia 25 el farem en directe. Swaktoru, merci per subscriure't. Veus? Ara acabes d'entrar en el sorteig. Per què no em deixa modificar la pendent? Quasi, quasi. I està, de debò, està passant alguna cosa perquè... Va lagejadíssim, això. Què està passant? Mira, com... Va super lagejat, això. Ja anem a posar pausa un segon. Ara va una mica millor. Ei, Ser Cresta, merci per subscriure't. Un altre que se suma al sorteig. Molt rebé. I també... Mira, Jorge Martín, ¿a dónde hay que darle like? A Instagram de @soñofon. Tinc el post... com es diu? Pinellado, fixat, és el primer post, que és el del sorteig, vale? Simplement donar-li like en allà, perquè el sorteig el farem arran de la gent que li hagi posat like, verificarem que sigui seguidor del canal, i ja està. I farem el sorteig en directe el dia 25. És que m'estic desconcentrant. Anem a continuar, va.
Això què és? Vale, això és un carrer peatonal, però aquí deixarà de ser peatonal. Ah, ho sento. La superilla per un altre moment. A veure si el podem posar en línia recta. Vale, fins aquí, perquè el terreny ens quedi igualat. I aquí, a veure si el podem unir. Ampliaríeu el tramvia? Aquí a Aigües Braves? Ui, no, no és recte, això. Una miqueta més aquí a la dreta. Ah, no, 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 no. Bueno, és el més recte que el puc aconseguir. Vale. Per què va tan laguejat ara? No ho entenc. Bueno, ara sembla que va una miqueta millor. Mira, construir en pendent no m'agrada, eh? Us haig de dir, és l'únic que no m'agrada. Som 41 de 40. 42 de 40. Vale. Deixeu-me donar una volta per Flop Tropica a veure si és que està tot el mapa laguejat. Sí, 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 sí. Ullo. Què ha passat? Què ha passat? Això és algú dels trens o què? ¿1.300 persones aquí esperant a la línia 3? Vale, no, no. Ostres, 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 tenim aquí 2.000 persones esperant al metro. Normal que vagi laguejat, tenim 2.000 persones esperant al tren. 2.000 persones més esperant al metro. Mare de Déu. Hauré de tancar el metro, eh? Mira, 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 mira com va això. Espera, vaig a treure una cosa. La profunditat de camp la traurem. Uepa. Desactivat. I anem aquí al mod de... com es diu? Ultimate Level of Detail. I això ho baixarem una miqueta. Si no, no m'explico. No, i potser és que s'ha escalfat molt l'ordinador, però no, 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 no. Ja, ja. Ara. Vale. Ara! Ara! Vale, no sé per què havia passat alguna cosa, però ja està, ja ho tenim arreglat. I mira, ja que estem aquí, deixeu-me retocar això un moment, perquè... donar una miqueta de toc, això. Vale, ara, ja està, ja està, ja està, ja està, ja està. Ok, així que tenim 2.000 persones esperant el metro a Santa Irene d'Orlà. Molt bé. Tornem. Vinga, va, cap aquí, tu pots. Ara, ja està, ara va bé això. Fantàstic, fantàstic. Doncs vinga, acabem això en un momentet. I comencem a construir perquè... Au, oh, 600.000 habitants, sí senyor! 600.000! 600.000 habitants! Vale, aquest va cap a la dreta, aquest és de doble sentit, per tant aquest el posarem cap a l'esquerra. Fins aquí, vale. Aquest deixarem un espai més o menys, sí, aquí estarà bé. Cap aquí a la dreta, fins... fins aquí, i aquí el carrer es dividirà en dos. Iup. Dos cap aquí, i... Uep, uep, uep. Dos cap aquí, i fins aquí. Vale. I aquí passarà exactament el mateix, però ho posarem... Espera, que no ens ha quedat quadrat. Ah, no ens ha quedat quadrat, això. Ara. Sí? Ho tenim ara? Vinga. Ho tenim ara. Vale. Continuem amb aquest d'aquí. A veure, aquest diria que és al revés, no? Si no m'equivoco. Sí. Aquest va al revés. I... ok. Començarà aquí. I, vale, aquí, cap aquí,
aquí i aquest baixarà. Vale, fantàstic. Aquest és el... Hombre, aquest és el carrer aquest que vam posar amb els carrils bici al costat. Hola, això no està recte. No està recte. Saps que el 2 hi ha una manera de fer directament quadrícules? I crec que és una de les millors funcions que han pogut posar. Si vols crear barris així, residencials, en plan America o, bueno, Barcelona. Tot i que, si no m'equivoco, bueno, suposo que ho podràs ajustar. No eren quadrats exactes, eren com rectangles, i això... no sé què dir-te, eh? Però on està el del carril bici? Ara no el trobo. Carril bici, aquí. Ja és mític, aquest carrer ja seguirà. Fins aquí baix. Vale. Aquí haurem de posar també serveis. Buscarem algun monument per posar. De fet, mirem-lo abans de posar els carrers, perquè després no hi caben les coses. Teníem per aquí un centre de convencions, si no m'equivoco, aquest d'aquí. Bueno, Arena La Defense, no sé què és ben bé. Hola! Això és molt gran. Hola, hola, espera, espera, espera. Ostres, això... Hola, quina llàstima! Quedaria... Quedaria clavat aquí, eh? Però espera, no, ha passat res. Ho podem moure a algun altre lloc, no? Aviam. Vale, espera. Anem a fer una cosa. Anem a fer una cosa. Anem a fer una cosa. Deixeu-me posar així, en plan ràpid, això. Vale. I ara, a partir d'aquí... podem moure. Oh, però espera, hi ha un desnivell terrible aquí. No, definitivament no. Li buscarem un altre lloc. Què vol dir això? Ara. Ja li buscarem un altre lloc. No, no m'agrada. No hi comptava que està amb un desnivell terrible, això. Què més hi podem col·locar per aquí? Això no ho hem col·locat, la piràmide de la seguretat. Para ganar la pirámide de la seguridad consigue que cuando una catástrofe asole la ciudad no haya ninguna... ¿Ninguna qué? Que m'ho tapa el chat. Ninguna baja. Ah, mira. Clavat. Espera-te, això del de neve. Ho podràs editar com vulguis, les quadrícules. Oh, aleshores sí que és bastant interessant, eh? És bastant interessant. A veure, això, a veure si ho podem posar al mateix nivell. Això també pujarem una mica. Vale. Una mica cap amunt. Que estigui més, que sigui una pendent mitjanament decent. No tant. Piràmide rara, eh? Demà estaràs en directe? Sí. Sí. Demà també a les 9 del vespre. De 9 a 10 i quart. Que parlant de 10 i quart, són les 10 i quart. Són les 10 i quart. Així que haurem d'anar fent un pensament. I tornarem demà. Mantem aquí l'aigua. Vale. Cosetes per fer demà. Demà acabem això. Vale? Demà acabem això. Recordeu, el sorteig no serà el 24, serà el 25. Vale? Ja ho publicaré a xarxes perquè estigueu al tanto i ho anirem repetint en els directes que ens queden aquesta setmana. Hem arribat als 600.000 habitants, senyores i senyors. Merci, Mario, pels TikToks que m'acabes d'enviar. 600.000 habitants i, well, última setmaneta de Flop Tròpica. La setmana que ve comencem amb flop, amb nova Flop Tròpica. Així que ho deixem aquí, senyores, senyors. Si encara no ho heu fet, seguiu-me per donar suport al canal. Si teniu Amazon Prime, us podeu subscriure gratuïtament i entreu en el doble sorteig que farem el dimecres que ve de les dues còpies de Cities Skylines. I com sempre, moltíssimes gràcies per haver-vos connectat, moltíssimes gràcies per participar en els directes i moltíssimes gràcies per tot el suport que em doneu, perquè això no seria possible
sense vosaltres, com bé sabeu, vale? Així que va, una abraçada, bona nit i espero veure-us demà. Adéu, adéu!